Bon dia, companys. Un divendres més estem ací en la plaça de Manises per reclamar els nostres drets laborals i per reclamar l'apertura de Radio Televisió Valenciana, perquè encara no l'han obert, a pesar que ja ho tenien a punt tot i que el president de les Corts Valencianes volia emetre a través d'ella, no sé amb quin personal ni de quina manera, però ell ho veia factible. Agraïm la presència dels representants d'Esquerra Republicana, que com pràcticament tots els divendres venen a acompanyar-nos, i de representants sindicals, d'Intersindical, el secretari general, també l'hem vist per ací. I jo vaig a donar-li pas al meu company Albert, el vicepresident, perquè estic superconstipada i no puc pràcticament parlar. És el preu de la presidència i del poder, que ja sabeu que els aires acondicionats dels despatxos que tenim mos tenen fregits. Bueno, cosetes de despatxos, per exemple, lo de les Corts d'esta setmana, que ha sigut l'enèsim sainet que hem tingut. Per una part, Ximo Puig, en el discurs del debat de la comunitat, implorant als partits, als grups parlamentaris, als seus propis grups aliats polítics en esta legislatura, per a que arriben a un acord. Era un exercici d'impotència absoluta el que va fer allí, demanant un acord. Tots tenim la urgència de que se posi en marxa l'empresa, clar que sí. Demana ajuda a qui no pot donar-li la llar, qui no vol donar-li-la, com és el Partit Popular i Ciudadanos, que són els que estan encabotats en que això es retarde més encara i sobretot en el calendari polític que ve per davant. Els interessa quan més apagada estiga la tele millor estar apagats, millor estar desinformats, millor no aparèixer en cap puesto, ni els cas Imelsa, ni el cas Taula, ni tots els casos que tenen per davant. Per tant, el joc les està així imperfecte. Com no tenen els sous de canviar la llei, a fer una acció política com tindrien que fer, canviar la llei, canviar els percentatges de votació i canviar una volta la llei, prendre la decisió de convocar un consell rector, triar un consell rector que posarà en marxa l'empresa, doncs ahí estem empantanats i els mesos passant. I el sector audiovisual mirant l'horitzó a veure si aquests 25 milions d'euros que estan destinats al sector audiovisual arriben o no acaben arribant. I això va ser una part del sainet. L'altra part del sainet la va protagonitzar Enric Morera, que últimament està en el Mundo de Yupi intentant retransmetre des de les Corts ahir les sessions, traient-se un informe que tenia 6 mesos caducaet, que ja tenia estaforats per les polilles ahir, i en aquest informe que se suposa que diria que se pot utilitzar per part de la Generalitat els mitjans de l'antiga Radio Televisió Valenciana en base a la llei que va permetre recuperar el servei. Aquesta llei permetia això en tant en quant no s'haguera aprovat la llei de creació de la nova empresa. Però, ai, Enric Morera, que aquesta llei ja està aprovada. Aquesta llei la vam aprovar en juliol, per tant, aquesta disposició transitòria d'aquella llei ja no la podies aplicar. Con lo qual, entre això i que al Consell tampoc li interessava entrar en aquesta disposició, la cosa va quedar com va quedar, en el enèsim ridícul per part de les Corts en aquesta qüestió. Arribat a aquest punt, anem a guardar el minut de silenci i després us parlarem d'algunes altres qüestions de servei públic. Volem solucions! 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 Bé, qüestions pràctiques. El tema de la paga extra, que en teoria tenia que haver-se començat ja a abonar en 2 tongades ja, se tenia que haver començat a cobrar. Com era previsible, hi ha hagut problemes en, a veure, perquè han parlat dels liquidadors, en el document de pagament que no estava generat, perquè havia hagut problemes, no sabien si aplicar retenció o no aplicar retenció. Bueno, tenen allí un desmadre considerable. El compromís que tenen i que ens han dit és que entre avui i dimarts pròxim se farà efectiva ja una primera remesa de pagaments prou considerable. Fins a aquests moments s'han rebut allí 800 sol·licituds únicament, per tant hi ha encara un bon grapat de gent que encara no ho ha enviat. També hi ha gent que ho està enviant al correu equivocat. Recordeu que heu d'entrar a la pàgina de Radio Televisió Valenciana i seguir escrupolosament els passos que dona ahí. El correu que s'ha habilitat en aquest moment és gestionlaboral@rtbb. Per tant, això és el que toca. Gestión laboral 2016. Bueno, 2016, correcte, sí. Gestió laboral 2016 i tal igual, ¿vale?
en principi és el correu, però que estaven rebent en l'anterior, en el d'organització laboral, que no té cap utilitat, i teniu que omplir les dades i tal. Bueno, jo vos transmet el que diuen ells, estarem a l'espera a veure si d'ací a dimarts ja fan una primera remesa i tenim ahí una bona notícia. Han de generar encara el que són les nòmines d'esta part, perquè no les han generades, i és un document que també ens haurà d'arribar en algun moment. I després, en aquest moment, la notícia ve de la mà del Tribunal Constitucional i de la demanda presentada, la retirada, o sigui, la petició de retirada de la demanda que va presentar allí, del recurs d'inconstitucionalitat que va presentar allí el Partit Socialista, i de les últimes notícies que n'hi ha al respecte, que venen de la mà de Manolo Camarasa, que ha pogut parlar en el Tribunal Constitucional y que nos posará al día. Yo voy a tratar de explicar la información que ha salido hoy en el Valencia Plaza y que, bueno, parece que es un poco confusa, ¿no? Yo mismo hablé ayer con gente del Tribunal Constitucional, en concreto con la secretaria del Pleno, y me comunicó que el expediente de retirada del recurso de inconstitucionalidad está, en palabras literales, concluso y pendiente de sentencia. ¿Qué quiere decir esto? Bueno, esto quiere decir no como ha salido exactamente en prensa, no que el Partido Socialista haya rectificado esos errores de los que hablamos hace algunos meses. Recordáis que había unos errores, uno era un defecto de forma porque no se justificaba suficientemente la retirada, y el otro eran las 50 firmas de 50 diputados que se presentaron, que no se habían presentado esas 50. Parece ser que hay una incapacidad de presentar esas 50 firmas, con lo cual el Partido Socialista no necesariamente ha presentado las cosas correctamente. Puede ser, pero a eso no tenemos acceso, que el Constitucional le haya dicho que, bueno, pues ustedes no lo han presentado bien y nosotros ahora dictaremos sentencia. Aquí convendría que el Partido Socialista, que fue quien presentó este recurso, hiciera público en un ejercicio de transparencia el auto en el que le dice que no admite esa retirada, que probablemente es la situación. Lo que pasa es que nosotros no podemos tener acceso a ese auto, o en su defecto la notificación que ha recibido de parte del Constitucional, porque ha debido recibir una notificación en un sentido o en otro. Con lo cual nosotros entendemos que no se han subsanado estos errores y el Constitucional ahora está pendiente de sentencia. Y vamos a explicar qué quiere decir esto. Esto quiere decir que ahora hay dos posibilidades. El Constitucional se reunirá en pleno y decidirá estas dos posibilidades. Si entra de oficio y se lo queda, es decir, si decide que la Ley 4 del 2013 es inconstitucional o no, y dicta una sentencia sobre eso, o que se inhibe y el tema pasa a la Audiencia Nacional. Lo que ocurre es que para esto no hay plazo. Esto puede pasar, según me dijeron, en unos días o en unos meses o no sabemos cuándo. Como siempre decimos, y vamos un poco a frivolizar, si nuestro apellido fuera Otegi o pidiéramos la independencia, seguramente el tema se vería con rapidez. Pero en este caso, bueno, pues no hay fecha para que esto salga, ¿no? Nosotros, bueno, confiamos en que el Constitucional sea consciente de lo que supone tener a 1.600 familias esperando una resolución y cuanto antes, pues resuelva. La parte positiva que nosotros vemos de todo esto es que, como la sentencia puede ser rápida del Constitucional y ya se desbloquearía, esto les tiene que hacer ver al Gobierno que en cualquier momento el tema les puede estallar. Es decir, se puede poner fecha para juicio y habría una sentencia que nosotros ya sabéis que vamos a luchar porque sea de nulidad. Con lo cual ya sabemos lo que puede pasar, ¿no? Que la nueva corporación saltaría por los aires, el coste económico que supondría. Por lo tanto, desde aquí, bueno, queremos pedirle dos cosas al Gobierno y en concreto al Partido Socialista, y es que haga público ese auto, que nos diga qué le ha contestado el Constitucional. Creemos que tenemos derecho a saberlo. Nosotros, al no ser parte implicada, porque nosotros estamos en la Audiencia Nacional y este es un tema, el del Constitucional, que lleva el Partido Socialista y Generalitat, no podemos tener acceso a este auto, pero nos gustaría que lo hicieran público, que dijeran cuál es la situación, qué les ha contestado el Tribunal Constitucional para saber a qué atenernos. Y por otra parte, la otra petición, y esta sí se la hacemos al Gobierno y a los partidos que lo componen, que
que nunca es tarde, que como decíamos ayer en el Valencia Plaza, nuestros teléfonos siguen abiertos, nosotros estamos abiertos a la negociación y estaremos abiertos hasta el último día, no el día del juicio, y así se lo hicimos saber, ¿no? Ese día que no nos vengan con ninguna oferta, con ninguna propuesta. Pero ha habido tiempo para que lleguemos a un acuerdo, porque pensamos que este acuerdo, esta negociación con los representantes de los trabajadores es el único que puede desbloquear esta situación y que puede permitir que tengamos una televisión pública lo más pronto posible, que es uno de los problemas que está teniendo este gobierno, que no puede emitir. Nosotros le damos la posibilidad de dar una salida al problema judicial, social, laboral, pero le damos la posibilidad de tener una radio y televisión lo más pronto posible. Así que volvemos a apostar una vez más por la negociación. En este escenari en el que el final del judici pot ser que coincidisca amb el judici final, tal com van els terminis i tal com va el temps de la justícia, sí que volem apuntar-vos una altra cosa. Vull dir, tot el terreny judicial està ahí, el terreny polític ja sabem com està d'embarat, però ha sigut el propi Consell el que ens ha obert un altre marc, no? I és això que l'altre dia ja apuntarem així en algunes intervencions, i és el de la regularització dels interins de la pròpia Generalitat. En aquest terreny volem el mateix tracte per a la regularització de 5.500 interins, que ens sembla bé perquè suposa una consolidació de la massa laboral de la Generalitat, i ens semblaria molt millor que en aquest procés de regularització s'incloguera també el sector públic instrumental i l'antiga Radiotelevisió Valenciana, la futura Radiotelevisió Valenciana, i nosaltres, com a capital humà d'aquest procés d'una a l'altra empresa. Per tant, en aquest nou terreny anem a reivindicar davant el Consell que es tracte com a mínim igual que els interins, com a mínim. I en aquells escenaris, com la Mesa de la Funció Pública o la Mesa del Sector Públic Instrumental, on se pugui presentar aquestes iniciatives, este comitè d'empresa se compromet a presentar-les i a encetar per ahir, i sabia que és un meló que ha obert ara l'actual Consell. En aquest meló volem ser una de les talladetes. Bueno, doncs rematem, com sempre, i demanem solucions, no? Volem solucions! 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 Volem solucions!